Un accident en trajecte, tan fàcil d'evitar amb més atenció. El camí a l'oficina no sempre és segur, fins i tot abans d'arribar a la feina. No entenc com encara no han arreglat això. Josep, estàs bé? Fa setmanes que es troben en mal estat. Trucaré al tècnic. Les escales fixes, en mal estat i sense mesures adequades són un risc per a tothom. La prevenció és més que només tenir els cartells, és actuar a temps. No, Antònia, no! No pots utilitzar el de CO2. En aquest cas s'ha d'utilitzar el de pols. Per què no? Si és més gran. El de CO2 és per líquids inflamables i elèctrics. Fes servir el de pols. És el correcte per sòlids i papers. El tipus d'extintor correcte marca la diferència. El CO2 pot apagar focs elèctrics, però no és efectiu per a tots els incendis. Sempre comprova abans d'actuar. Però qui ha deixat això aquí? No ho toquis, Josep. Aquest amb elles fa temps que està en mal estat. Els quadres elèctrics han d'estar sempre en condicions adequades, amb tapes i proteccions per evitar riscos d'electrocució. La seguretat està en els petits detalls. Cada dia és una oportunitat per cuidar-nos a nosaltres mateixos i als altres. No s'ha d'esperar que passi un accident per aprendre, sinó actuar a temps. La prevenció és responsabilitat de tots. Cada detall compta perquè el que ens envolta sigui un lloc més segur.